Terminologia de les neoplàsies. Què aprendreu? La nomenclatura que prenen els diferents tipus de tumors benignes i malignes en funció del seu teixit d'origen. Benvinguts a aquest videotutorial en què veurem a nivell terminològic els noms que reben les diferents neoplàsies en funció del tipus de teixit. Quan vau veure histologia vau veure que hi havia 4 grans tipus de teixit en el cos humà, amb diferents orígens embriològics. Estaríem parlant del teixit epitelial, el teixit connectiu o conjuntiu, el teixit muscular i el teixit nerviós. Difereixen entre ells per la mida i la forma de les seves cèl·lules i per la quantitat de material extracel·lular que presenten uns i altres. És molt important per nosaltres conèixer la terminologia dels diferents tipus de tumor perquè hem d'identificar a quin òrgan o sistema pertanyen per poder-los codificar correctament. Iniciarem pel teixit epitelial, que té com a característiques que té una matriu extracel·lular molt baixa, molt escassa o nul·la i que té les cèl·lules molt juntes. Per tant, hi ha 2 grans tipus de teixit epitelial, que seria el teixit epitelial de revestiment, que és el que embolcalla i tapissa les cavitats corporals, especialment els tubs, tub digestiu, vasos sanguinis, etc. I el teixit epitelial glandular, que és el que forma les glàndules, especialment les mucoses que hi ha també en aquests tubs. Aquí tenim diversos tipus de terminologia. De totes maneres, el tumor benigne per excel·lència del teixit epitelial són els papilomes. Formen petites papil·les o petites berruguetes en el teixit. I a nivell maligne tenim els carcinomes escamosos, vasocel·lulars, el carcinoma de transició que es troba en aquelles cèl·lules de la bufeta de l'orina en què hi tenim cèl·lules de teixit epitelial de transició que estan disposades de tal manera que permeten l'elasticitat o la disposició en capes del teixit. El teixit epitelial glandular, quan es tracta de tumors malignes, parlem d'adenocarcinomes o adenosarcomes. Llavors tenim el teixit connectiu o conjuntiu, que és un dels teixits més extesos en el cos humà. Aquest sí que té molta matriu extracel·lular, està vascularitzada aquesta matriu extracel·lular i té tots els seus subtipus, que hi tindríem el teixit conjuntiu lax, el teixit conjuntiu dens, el teixit conjuntiu adipós, el que forma els cartílags, els ossos també són teixit conjuntiu i la pròpia sang. Quan tenim tanta diversitat de funcionalitat dins d'un mateix tipus de teixit, també ens fa que a nivell terminològic tinguem molta diversitat de termes en aquest gran grup que seria el teixit conjuntiu. Destacaré alguns, de totes maneres aquí a la taula els podem veure tots. Parlaríem de lipomes, per exemple, els tumors benignes dels teixits adiposos i liposarcomes, els tumors malignes. Els condromes i els condrosarcomes, que serien els benignes i els malignes dels teixits cartilaginosos, i els osteomes, que serien els benignes del teixit ossi, i els osteosarcomes, els malignes del teixit ossi comuns amb nens. I a partir d'aquí també tenim tot el que serien els grans grups de tumors malignes relacionats amb les cèl·lules sanguínies, i tenim els limfomes i les leucèmies. I de les cèl·lules del plasma de la sang, que tenim els plasmocitomes i els mielomes. El següent grup de cèl·lules que tenim a continuació serien les cèl·lules de teixit muscular. Aquí tenim 3 subtipus, però veiem que el teixit muscular cardíac no apareix a la taula perquè no fa tumors. Tenim la musculatura llisa, que és aquella musculatura que la contracció és involuntària i que és tota la musculatura que envolta els nostres òrgans interns, la musculatura que embolcalla l'intestí, el sistema digestiu, el fetge. És musculatura de contracció involuntària. Aquí tenim els leiomiomes com a tumors benignes i els leiomiosarcomes com a tumors malignes. I l'altre gran tipus de musculatura i de cèl·lules musculars serien les cèl·lules musculars esquelètiques o el teixit muscular estriat. Això són els músculs que coneixem pròpiament, per exemple el bíceps, i que formarien tot el sistema musculoesquelètic del nostre cos. I aquí els tumors benignes s'anomenen rhabdomiomes i els tumors malignes rhabdomiosarcomes. I l'últim gran grup de teixit que tenim seria el teixit nerviós. El teixit nerviós té diferents tipus que separaríem entre les neurones, que serien les cèl·lules
estructurals del teixit nerviós i les cèl·lules acompanyants, que serien les cèl·lules de neuroglia que fan funcions de suport i que es diferencien en tres tipus, els astròcits, els oligodendròcits i la microglia i les cèl·lules de Schwann. Aquí, com que hi ha també diversitat, tenim diversitat en la nomenclatura. Les cèl·lules de teixit nerviós pròpies estructurals, que són les neurones, fan tumors benignes freqüents, molt grans, molt ben encapsulats, que es troben a l'estructura del cervell i que difícilment a vegades són extirpables pel lloc on estan, no? I per la invasivitat de la cirurgia. I estaríem parlant dels ganglioneuromes. I a nivell maligne, que sí que fan tumors amb les característiques dels tumors malignes, que són molt més invasius i no encapsulats, que estaríem parlant dels neuroblastomes i els meduloblastomes. I llavors, a nivell de cèl·lules de suport de la neuroglia, tenim que les cèl·lules de tipus astròcit ens fan els astrocitomes, els oligodendròcits els oligodendromes i les microglies els ependimomes a nivell benigne. I, en canvi, a nivell maligne, s'agrupen en un grup terminològic anomenats glioblastomes. I, finalment, tenim les cèl·lules de Schwann, que són les que es queden en l'arrel terminològica del sistema nerviós, que és neuro, formant a nivell benigne els neurinomes i els neurofibromes i a nivell maligne els neurofibrosarcomes. A grans trets, a nivell global, ens fixem que el sufix terminològic que fa referència a la majoria dels tumors benignes és home i el sufix terminològic que fa referència a la majoria de tumors malignes trobem carcinoma i sarcoma. Tot això té excepcions i cal conèixer cada tipus de teixits i de cèl·lules, el nom que rep el seu tumor benigne i maligne, tenint en compte que quan els informes ens parlen de quistes o masses entendrem com a tumors benignes, també quan ens parlin de papil·les i pòlips, i en casos de tumor maligne, doncs per defecte, quan ens parlin de neoplàsia o quan ens parlin de càncer, entenem que és un tumor maligne primari. En aquest vídeo heu vist la nomenclatura de les neoplàsies benignes, la nomenclatura de les neoplàsies malignes i els diferents tipus de teixit d'origen neoplàsic.